Benvinguts a la presentació dels Pastorets de l'Ametlla. Per presentar-nos els Pastorets, avui tenim el Pol, el Carles i el Guillem, que ens parlaran de les funcions, dels dies de les funcions, d'història dels Pastorets, dels que intervenen a l'obra, dels personatges, etc, etc. I en aquesta conversa, doncs, tranquil·lament, cadascú, doncs, el que en qualsevol moment vulgui dir, doncs queda el torn obert. Si us sembla, podríem començar amb la primera cosa, seria dir en quines dates hi ha les actuacions, el que vulgui. Aquesta temporada, com la temporada passada, que és la que va ser la primera post-Covid, fem quatre representacions de Pastorets. Comencem el dia de Sant Esteve, 26 de desembre, a les 6 de la tarda, després el dia 30 de desembre, que és un dissabte, també a les 6 de la tarda, i el 7 i el 14 de gener, que són diumenges, a les 5 de la tarda. Són els dos primers diumenges de gener i són aquestes les quatre funcions que fem. Molt bé. Aquestes quatre funcions, compteu amb quants actors? En total, 150-160, no tots el mateix dia, sinó que tenim tots els personatges estan... Hi ha dues persones o tres que fan aquest paper en diferents dies. Però en total, 150-160. I no tots són actors, vull dir que hi ha moltíssims... D'aquests 150-160 persones que movem, hi ha una gran part que són gent que treballen a darrere, que no surten a escena. Molt bé. O simplement són col·laboradors que estan a fora venent entrades, o els mateixos tramoies, cordes... Vull dir, hi ha un engranatge darrere de l'escenari que també és una part molt important de volum de gent que fa funcionar els Pastorets. I una cosa que us volia comentar és que vosaltres aquest any heu fet càstings per alguns personatges i s'ha presentat gent fins i tot de fora, no? Correcte. Sí, vam fer unes proves, vam decidir fer unes proves perquè nosaltres portem dos anys de direcció. Vam agradar ja els Pastorets amb personatges que feien molts anys que ho feien i... Alguns calia renovar-los, alguns ens demanaven ells de canviar de paper i teníem tanta petició que vam decidir de fer aquestes proves i amb què sortia. Molt contents, va venir una vintena de persones, alguns de propis de dins de Pastorets, alguns de fora, molt nivell. La majoria se'ls ha donat paper a dins dels Pastorets, alguns no perquè no hi ha hagut més, no teníem més cabuda, però molt contents amb això. Llavors, vosaltres tres formeu part de la direcció dels Pastorets. Hi ha més gent, a part de vosaltres tres? Correcte. A part del Pol, jo i el Carles, hi ha la Mònica, hi ha l'Anna i hi ha l'Albert, que és el que porta les xarxes socials, la comunicació i el màrqueting. I entre tots fem una pinya que el que vam fer és, quan ens vam assentar en una taula i vam dir «Ep, que això ens ha caigut a nosaltres i ho hem de tirar endavant», vam disseccionar tots els Pastorets de l'Ametlla, ens el vam dividir per bombolles, i la veritat és que de moment estem mantenint la pinya, hi ha una reunió setmanal on es parla de tot el que ens ha passat a cadascun, es posa sobre una taula els diferents assajos que s'han de programar durant les setmanes, i el més important de tot és que la comunicació sigui fluida, que ens ho comentem tot, que totes les decisions surtin amb un consens, i de moment estem contents, vull dir, i crec que el més important de tot és que no hi ha una sola persona que s'hagi d'encarregar de tot el que significa. És una direcció pastoral. Coral. Correcte, assembleària. Molt bé. Però sí que és veritat que tots d'alguna manera podem seguir amb les nostres vides normals, sí. Sense que arribi la temporada de Pastorets i que la nostra vida es col·lapsi i que tot sigui, després de Pastorets. La feina, la família, sigui Pastorets. D'alguna manera, el fet de dividir-ho bé, podem sobreviure i crec que d'alguna manera portar els Pastorets d'una manera una mica més sana i que no cremi. Que no cremi. És una cosa que és important, sí. Perquè al final el que hem de mirar és que gent que vulgui ser directora dels Pastorets de l'Ametlla no n'hi ha molta. No. Per tant, ostres, si ja que ens hi hem ficat, que sigui el més portable possible, que així d'aquesta manera durarà molts anys. I quan dius que no n'hi ha massa és perquè realment hi ha molta feina al darrere. I parlant de molta feina, parlem dels assajos una mica. Bueno, tu ho has dit, no? Hi ha 160 persones a darrere, vull dir, si una persona s'ha de cuidar de tots els maldecaps que representen
qualsevol detall de és que a mi no em van bé les sabates que queden, o aquests vestits estan desgastats, o escolta'm, que s'han acabat els pots de no sé quin tipus de maquillatge. Ostres, tot això són detallets, però clar, si tot va parar una sola persona... Malament. Malament. En canvi, si cadascú té les seves tasques, és una cosa que es pot suportar. I els assajos? Fa temps que aneu assajant, no? No és ara que comenceu. No, ja portem algun meset fent assajos, sobretot personatges nous, a l'haver-hi gent que són uns 15 nous. Sí, n'hem hagut d'agafar 15. Una quinzena de gent, de personatges nous, s'ha d'assajar molt. Encara que, per sort, els Pastorets de l'Ametlla, el personatge que té més paper, estem parlant d'un paper molt curt, en qualsevol obra de teatre seria insignificant, però s'ha d'assajar molt. I amb els que ja ho havien fet durant molts anys, s'ha de fer un recordatori també. Per tant, això suposa molts assajos. Assajos de balls, balls masculins, balls femenins, balls de nens, també n'hi ha. Escenes de grupals de poble. Comporten molts assajos, ja portem mesos treballant-hi. I llavors, a part dels assajos individuals o de petits grupets, llavors muntem assajos generals, que fem un de la primera part, que ja el vam fer el cap de setmana passat, no l'altre, un de la segona part, que el vam fer el cap de setmana passat, i ara aquest diumenge farem un assaig general de tots els Pastorets. O sigui, es farà una funció de Pastorets sencera, un assaig, i ja és això ja és l'últim assaig abans d'estrenar el dia 26. Ara s'ha mogut una cosa mentre deies això. Teniu pensat un assaig general obert al públic o no, això no? Jo crec que estan oberts al sí, públic. Sí, tancat no. La porta no està tancada. No es tanca. L'únic que poder no ho hem comunicat, no. Perquè al final també són dies que procurem que la gent estigui concentrada, sí, al final és, com per exemple el Carles ha dit, hi ha escenes grupals de gent que no ve a fer cap personatge, ve a fer bulto, per dir-ho d'alguna manera, però que són molt importants. Per tant, són els dos únics, tres dies únics que fem assaig concretament d'això, i per tant volem que la gent estigui una mica concentrada per donar les quatre consignes que volem que cada any s'estableixin, i per tant no ens ho hem plantejat, però és una idea que podríem obrir al futur. Són assajos feixucs, vull dir, parem, tirem enrere, tornem, xerrem, hem equivocat, repetim. Ara falla això, ara falla allò. No és un assaig general d'aquests que es poden presentar. No, ja et dic jo que no. N'hauríem de fer dos d'assajos generals. Llavors, això que deies, que fareu per dues parts, l'obra dura 2 hores 45, en mitja part. Com funciona això? Sí, dues parts, amb 15 minuts de descans entre parts, i que la mitja part ens la condiciona perquè a la segona part dels Pastorets hi ha un castell, que es munta un castell, que acaba derrumbant-se amb una escena, i és una escena molt, molt xula. I ens condiciona la mitja part aquest muntatge. Quan tinguem el castell muntat, podem començar la segona part. Sol anar sobre els 15 minuts. 15, 20 minuts. La primera part, quan compteu que dura? Ostres, una horeta. Una horeta? Sí, és bastant equivalent, la primera i la segona? Crec que és més llargueta la primera. Una mica més, poder. Sí, perquè tota la primera part dels Pastorets hi ha el que en diem nosaltres que són els quadros plàstics, que bàsicament és un repàs de l'Antic Testament, des del Gènesi fins als profetes que anuncien l'arribada de Jesús, i tot això ja dura uns 20-30 minuts, que fins que no comença realment l'obra dels actors i on comencen a xerrar i on es comença a desenvolupar la història de Josep i Maria i els pastors. Molt bé. Llavors, una cosa que també se m'acudia és els preus de les representacions, i suposo que hi ha algun descompte amb algun carnet o... Les entrades generals valen 15 euros, però tenim que tots els menors de 15 anys que tinguin el carnet del Club Super 3 poden entrar de forma gratuïta, sempre que vagin acompanyat per això d'una persona, d'una persona adulta. Llavors, una altra cosa, els infants que van a la falda dels pares, fins a quina edat es pot considerar? Que... Nosaltres considerem fins a 2-3 anys, dos. Que si van a la falda del pare o la mare, no han de pagar entrada. Si aquell infant ocupa una butaca o una localitat, després sí que s'ha d'adquirir una entrada. Molt bé, molt bé. Un altre tema que també se m'acut és la qüestió d'aquests 4 dies. Aquests 4 dies, els personatges principals, que són doblats, actuen un dia cada un d'aquests personatges, o un d'aquests té diverses funcions? Com funciona això? Normalment, si estan doblats, faran 2 actuacions cadascun.
Dos cadascun. Sí, sí. A no ser que algú demani, ostres, jo aquest any començo, m'agradaria fer-ne només un per de cara a la temporada vinent, fer-ne ja dos i dos, però generalment és dos i dos. Dos i dos. Sí. Llavors, com les òperes, no? Si algú es posés malalt, evidentment teniu el recanvi, això ho teniu. I un mal de cap. I un mal de cap. Per això està pensat, perquè si mai tens, et falla un personatge, puguis tibar d'aquest segon. Que segurament aquest altre, si no té actuació aquell dia, potser ni hi serà. Correcte. Però bueno, sempre tenim per anar a estibar un suplent. El que passa és que a vegades potser has de fer un puzzle amb això, perquè potser aquell personatge que no li tocava actuar fa algun, els balls, per exemple, balls de noies o balls de nois, i dius, ara l'he de treure dels balls per poder fer el personatge. Després has de buscar un recanvi pel ballador. Vull dir que a vegades un personatge que et falli pot, ostres, és un mal de cap, com deia el Guillem. Ens pot passar també que una persona fa dos papers, i dos dies fa aquest paper, dos dies fa l'altre paper. Per tant, ja ens serveix com a suplent. Si correcte. Això és això també és una complicació. Sí. Hem arribat a tibar gent que havia fet fa anys aquell personatge, però al final demanes favors i sempre s'ha acabat cobrint tot. Quan arriba el cap de setmana de representació és allò, sisplau, que no em truqui ningú al mòbil, perquè correcte. Si truca algú és per dir-te, és que s'ha posat estic malalt, no puc venir i ja i això, i si passa amb un personatge principal, com ho solucionaríeu? Doncs hem trobat, o sigui, sempre hem pogut solventar fins a dia d'avui. Sí. Jo sabia que no s'ha parat mai els pastorets perquè ha fallat un actor. No. L'any passat ens vam trobar amb això, una actriu estava de viatge, l'altra es va posar malalta, ostres, ens falta aquest personatge. Pues, com vam tibar. Vam tibar d'un personatge que feia temps que ho havia fet i va dir, ostres, jo crec que encara me'l sabria. Doncs, si us plau, surt. Vam fer uns assajos express, express. Per recordar, no? I va sortir. Perfecte. I quan dius això de recordar, teniu apuntadors. Sí, una a cada banda. L'encarnita. Sí. I això és bàsic, no? Els apuntadors, perquè home, sí. En un moment donat, això... Sí, perquè hi ha gent que fa 20 anys que fa el mateix personatge i encara s'entrempussa. I encara para l'orella. I això dels apuntadors deu estar superestudiat, no? Des del públic no se sent absolutament res. La idea és que no se senti, a vegades... Passa que hi ha un problema, quan un actor es queda en blanc, normalment no sent res. Entres en... Bueno, no m'ha passat a mi, però sol entrar en un bloqueig que... Ni apuntador... I normalment això ho ha de salvar l'altra persona que estigui a escena. Yeah. Li ha de donar algun peu... Peu perquè torni a entrar en el fil i no sents ni apuntadors ni res. Per sort, els pastorets de l'Ametlla és una cosa que, d'alguna manera, la majoria, m'atreviria a dir, que hem entrat per sota, hem entrat com a nens. De petits. Ens hem menjat i mamat pastorets de l'Ametlla tota la vida. Per tant, no, m'atreviria a dir que, a banda, no només n'hi ha un d'apuntador, n'hi ha 15 i 15. Els apuntadors estan a sobre l'escenari. Exacte, vull dir que tots ens sabem tant els textos que d'alguna manera ja sabem la manera d'ajudar el company que es pugui haver col·lapsat en aquell moment. Si em permeteu la petita broma, això hauria de passar més en els equips de futbol i no penso un cap, de no deixar la defensa desprotegida, que últimament està passant en un equip molt important del país. I per tant, vosaltres us protegiu en el sentit que si hi ha un lapsus, sí. A part de l'apuntador, a l'escenari hi ha gent. No n'hi sol anar bé, tampoc. No n'hi sol. No, és algo molt puntual que després ens en riem. Llavors fem comentaris. Cada any els pastorets fem un sopar de cloenda de la temporada, fem... que sempre hi ha 110, 120 persones i sempre hi ha el moment que en diem les cagades i en aquests premis que entreguem doncs recordem una mica les petites cagades que hi ha hagut durant la temporada i és una manera d'enriure-te'n de nosaltres mateixos i tot és molt sa i no... Doncs ara que em dius això, se m'acut també una cosa. Vosaltres sou com una família, no? Perquè si feu un sopar de cloenda, us enrieu de vosaltres mateixos, és com una família grossa, no? Gran, àmplia. Com funciona això? Bueno, som tots els de sempre, que portem fent pastorets tots els anys, sempre hi som allà, la gent de l'Ametlla sempre hi som allà, els pastorets. Amb més gent de fora també, perquè si no no duraríem a l'abast, gent de Navàs també n'hi ha, però sí, ens hem convertit en una gran família. I més ara que portem tants assajos, tants caps de setmana seguits... És una manera de... I no sé si us sembla afegir alguna cosa més. Pol? Sí, jo voldria... Bueno, dues novetats que també tenim aquest any. Una és que estrenem diversos vestits nous, que bueno, des de la comissió també volem agrair aquest grup de maquilladores, cosidores, vestuari que hi ha, que aquest any han treballat molt
hi ha diversos vestits nous, han repassat tots els vestits de pastors, gomes de coll, gomes de cintura, han tingut una feinada, hi han vestits d'esquelet nous, vestits d'esclaves noves, també tenim el vestit del capellà de Cirus, tot nou, que ja porten molt temps treballant i que potser la gent des del públic no ho veurà, però nosaltres que ho sabem que s'ha fet i que s'ha canviat tot, hosti, és molt d'agrair i des d'aquí els hi volem agrair la feinada que han tingut. I l'altre, com al principi hem repassat les dates de les funcions, la funció del dissabte dia 30 de desembre és una funció a taló obert. Vale? No és una novetat perquè ja ho hem fet un parell o tres de vegades, però és una funció en la qual no tanquem en cap moment la cortina, no tanquem el taló. Per tant, sempre està obert i el públic que vingui aquell dia podrà veure la feina dels tramoies, com fan els canvis de decorats, els canvis d'escenari, que és una feina que mai es veu i que hi ha molta gent fent aquesta feina i que es pugui visualitzar el treball d'aquesta gent que mai no es pot veure. Doncs el dia 30 fem aquesta funció taló obert, que bàsicament constarà de 6 llumetes a davant de l'escenari, que quan estiguin les 6 enceses de color vermell voldrà dir que està el taló tancat i que comença el treball de la tramoia. I quan les 6 estiguin apagades voldrà dir que aquell moment comença l'escena. Creiem que és una cosa xula que... És un format xulo, agrada molt a la gent. Sí. Bàsicament és d'agrair perquè veus tota la feinada que hi ha darrere de... Sí, perquè els pobres tramoies no surten mai i dius, oita... Aquest castell que parlàvem de la mitja part, la gent podrà veure com es munta el castell. Com es munta. Correcte. Molt bé. Doncs, si us sembla, per acabar, podríem fer una mica de trajectòria d'aquests 145 anys. No? L'Ametlla té una tradició de pastorets de 145 anys. Vosaltres... Fa 2 anys que esteu a l'equip directiu, però si voleu repassar una mica unes pinzellades d'aquesta història dels pastorets de l'Ametlla i finalment acabaríem recordant aquestes dates en què fareu les representacions. Bueno, són 145 anys amb diferents formats i textos. Al principi fa molts anys era la Rosa de Jericó, sí. I ara nosaltres interpretem el text de La flor de Nadal, que és del Francesc Piques, no sé quants anys fa. Fa molts anys. I també entre mitjan ha hagut diferents formats. Vam passar per un període d'obres al teatre que ens va obligar a marxar del teatre i vam anar a fer-ho a l'església, una funció, la vam fer a l'església, una funció especial. Hem fet funcions concert, això amb la direcció que hi havia abans, amb el Moisès, i hem fet diferents formats. Ara hem enganxat aquesta direcció a nosaltres, fa 2 anys, tornem al model clàssic, que ens agrada a tots, i bueno, espero que per molts anys. Molt bé. Doncs, si us sembla, per acabar, i si no teniu alguna cosa més per afegir, podríem recordar les dates? Sí. Tenim 4 funcions per Sant Esteve, que és el 26 de desembre, a les 6 de la tarda, el dissabte dia 30 de desembre, també a les 6 de la tarda, que és aquesta funció especial a taló obert, que es podrà veure tota la feina de la tramoia i tots els muntatges que hi ha, i després ja ens n'anem al gener, que són els 2 primers diumenges de gener, que són el 7 i el 14, a les 6 de la tarda. Molt bé. Deixa'm dir que ja tenim pel dia 14 de gener 30 entrades reservades per la llar d'avis d'aquí de Porreig. Molt bé. I la capacitat, l'última cosa? 278. 278, per tant... Estem a l'espera que aquest any que entrarem, en principi s'han de fer obres al teatre, ja està aprovat el projecte. Són obres al vestíbul i a l'espai tècnic. Això què significa? Que ara mateix tenim els tècnics de so i llums, els tenim a la platea de butaques. Les 2 últimes files de butaques no es fan servir per públic, sinó que hi ha els tècnics. Amb aquestes obres se'ns suposarà que hi haurà un espai tècnic especial pels tècnics, especial. Aniran allà, i aquestes 2 files les guanyarem per públic, i arribarem a les 300. Les 300 persones. Doncs molt bé, hem tingut el Pol, el Carles i el Guillem, presentant-nos els pastorets de l'Ametlla. Suposo que convideu, evidentment, a tothom que vingui, del Berguedà i de fora del Berguedà, i hem estat molt contents de tenir-los aquí, perquè ens ho han explicat molt bé, i doncs, res més, moltes gràcies.